En aquest cicle els alumnes tenen l'oportunitat de treballar diferents aspectes relacionats amb la imatge, que van des de la creació i producció de fotografies, de vídeo, tractament audiovisual, amb softwares d'edició, de retoc fotogràfic, de disseny, i també toquen la il·luminació i coneixen la història del cinema, tot a través de projectes com fotonovel·les, curtmetratges, realització d'anuncis, la qual cosa els permet després que tinguin sortides professionals tant en l'àmbit creatiu com en el tècnic. Vaig decidir fer el cicle d'imatge perquè sempre m'ha agradat molt la fotografia i també el fer vídeos i em vaig decidir començar aquest cicle per aquesta raó. Tant de foto com de vídeo hem fet pràctiques molt diferents per tocar una mica totes les disciplines. Hem fet books de moda, fotografia d'estudi, fotografia conceptual, també bodegó i macro, i vam fer street photo. I en vídeo vam fer una fotonovel·la, que és la mescla de les dues disciplines, i anuncis, i ara estem preparant un curtmetratge, que és el treball final, on estem aplicant tots els coneixements que hem après aquests 2 anys. El cicle m'ha aportat coneixements tècnics tant en l'edició, gravar, i ara actualment estic treballant a la tele del poble de càmera i és el que m'agrada, el vídeo i l'edició.